una mica la situació d'aquest document que us hem presentat avui, que ni més ni menys, quan una llegeix, dius, és que això és justícia. Aquesta justícia, aquest seria un objectiu que qualsevol govern s'hauria de plantejar, més enllà de la seva ideologia, no? Són coses de sentit comú les que demanem, però sembla ser que aquest sentit comú l'anem perdent dia rere dia i el que no perdem és el que no recuperem és el sentit de la vergonya, no? Veiem amb un informe que està penjat a la web del Departament de Salut, que es diu Crisis i Salut, veiem que tots els determinants de la salut han estat durant aquests 3 anys de polítiques d'austeritat i de retallades, han estat agreujant-se, perquè a comptes de posar-hi més pressupostos públics, si hi havia crisis i això repercutia en el benestar de les persones, doncs encara han retallat i han agreujat els efectes. No? Tots els determinants que determinaran la salut del futur dels ciutadans de Catalunya s'han agreujat. Però no només això, pensàvem que encara no hi havia efectes sobre la salut i en el mateix informe ja es veuen unes tendències de que per primera vegada en la història dels registres l'esperança de vida dels ciutadans i ciutadanes de Barcelona ha començat a baixar, una dècima. Bé, això només és segurament no és significatiu estadísticament, però políticament ja és molt significatiu que comencin les tendències a notar-se en la salut, ja no diguem en el benestar, sinó en la salut de les persones. No? En sanitat és frapant les polítiques austericides del departament. Per això demanem la dimissió del senyor Boi Ruiz, perquè no només, com en altres departaments, doncs han anat fent la vista grossa i no posant el pressupost que calia, etc., sinó que en sanitat són, i cada vegada més acceleradament, implantadors de polítiques de privatització del sistema públic. Tenen pressa. Podríem parlar de molts temes que tenim sobre la taula en educació, des de que falten diners per FP, falten bressols, les tasses universitàries aquí, no tothom pot anar a la universitat, no tothom té beques menjador, no tothom té beques de llibres i no estem parlant de 4 persones ni 4 famílies, estem parlant de números molt bèsties. I bueno, passem al nostre govern, doncs, que es posi les piles a l'hora de confeccionar els pressupostos. Sí, afegir des de l'àmbit laboral, que evidentment, com s'ha anat dient, l'emergència social també és laboral. Tenim un govern de l'Estat que retalla els pressupostos en polítiques d'ocupació i tenim un govern de la Generalitat de Catalunya que tramita lleis com la del SOC que suposa la privatització dels serveis d'ocupació. I, per tant, apostant més per les agències de col·locació i les ETTs que pels treballadors i les treballadores del SOC i les oficines d'ocupació i també aquelles entitats que fan funcions d'inserció laboral. A Catalunya el sector que creix més en afiliació a la Seguretat Social és el sector d'ETTs. Per tant, el miratge que ens situen el govern de la Generalitat de creació d'ocupació no és cert. És creació de precarietat laboral. Al mateix temps, tenim uns pressupostos que consoliden les retallades en polítiques d'ocupació, però també consoliden les retallades en polítiques industrials. En el document que us hem passat també parlem de política industrial. Política industrial per què en un àmbit social? Doncs perquè la indústria ha estat sempre el sector econòmic generador de més qualitat en el treball, de més equilibri territorial i de més economia productiva en lloc d'economia especulativa, que és el que s'està fomentant en aquests moments. Per tant, davant de tota aquesta realitat, des del sindicalisme participant en la Catalunya Social, creiem que cal la mobilització i en concret la mobilització de dissabte a Lleida. Lo de Lleida no és un problema de Lleida. Lo de Lleida és un problema de Catalunya, primer perquè Lleida evidentment és Catalunya, però segon perquè el que s'està fent a Lleida a nivell de salut és el que després passarà al conjunt de Catalunya. Per això és important que la mobilització de Lleida no només hi vagi la gent de Lleida, sinó que hi anem gent del conjunt de Catalunya i de totes les organitzacions. Perquè el 9N doncs, vam decidir, però nosaltres també volem decidir mentrestant de totes les coses. I per tant, poder decidir en salut, poder decidir en polítiques socials i poder decidir en polítiques econòmiques és clau. L'emergència social que ens trobem avui ens ha de fer un toc d'atenció important als nostres governants, que se'n donin compte i que realment reaccionin.
I de quina manera hem de reaccionar? Doncs lògicament, estem en els temps dels pressupostos i són, aquests pressupostos haurien de recollir aquestes demandes que fem aquí sense excusa. Perquè no estem parlant de grans coses, sinó estem parlant de coses necessàries i diria que mínimes per a una societat doncs, que vol veure viure dignament i vol eliminar aquestes diferències i aquesta falta doncs, de solidaritat que tenim amb uns altres i l'administració amb nosaltres.